I aquest pal de golf que t'has endut? Un ràstic, tio. Ah, val. Perdona. El ràstic de primera generació. Usa'l bé, nano. Està superdoll. Tercera generació. S'ho munten bé. Vaig estudiant això. En la penombra. Són vies? Això està molt fi. Això està molt fino, no? Aquí hi ha aquesta tempesta, aquest paquet de cinquè, 6A, provar aquest, fer 6A, i si enrotllem perquè aquest ha estat molt xungo, anar cap allà. Començant per les xarxes socials i acabant per al treball, saps? I tot el que fas és perquè no puguis fer res, t'immobilitzen completament. Ja, home, està guai. I això també ho he pensat, que al final has de reduir a fer el que t'agrada a tu i sudar de Facebooks. Perquè si no, tio, passa el temps i quan siguis gran no pots dir joder, m'hagués agradat fer això. No, això costa molt al principi, tio. Tot té un ai. Sí, ho he trobat bé. És un traceo, Ernai. Xicana! Sí, ja igual, sí. Va, ja em pots donar. Ai. Estem aquí al Moià, dissabte al matí. Un tronc camperol que tocava el flabiol. I aquesta de gos manyat, què és ja? El regal pare. Vale. Com ho has vist? Factible. Ja teniu la cinta ficada. Cabron! T'ho havies guanyat, eh? Oh, no està mal. Això què és? 6A. 6A chill. Sisà chill. No deixa que s'escalfi la calor i tot és que... Clar, tio. Principis bàsics de termodinàmica. Qui va, tio? Què és la cinquena via que fas? És un 6A. Que estàs apurat, senyor. Apurat 2 punts, tercera generació, noi. Què n'opina, senyor Dalmau? No, que estic flipant. Què diuen els teus orificis nasals? Estan contents. Estan contentíssims. Que el feia un no sé què. Sí, igual sí. Sobrarà bastant tot el... Com li agafa el magnesi, per favor? Punta del dit. És que és bastanta locura aquesta, tio. Pagat. Què fas? Com es nota que estàs per allà a Bèlgica? Vinga, això mateix. Molt bé. Doncs vinga, fora! No, l'he tirat amb l'altra mà, tio. Molt bé, tio. Oh, espies de veritat. El pintallavis, l'àtigo i tot el que tu vulguis. El làser pintallavis. Oh, fill de puta, baixa. Puntada del segle XXI. És que has de ser llacera, tio. Has de ser un llacera, diuen. Però si l'agafes amb la boca, se li paga una birra. Com és, Rubio? Si agafa això amb la boca, la corda, doncs se li paga una birra, tio. Vale. Si se li treu un ull, se li paga l'ambulància. Doncs aquí tenim... Oh, però t'havia de donar la cara. No, és que necessito fer-la, sí, el cos m'ho demana. Tenim el Rubio aquí, marcant-se el seu 7A o 6C més. Boníssima! Bé? Sí. Get it! Pillaré d'allà. Dóna'm un segon que descansi. Sí.
Puto bou atlètic que estàs ara mateix. Hi ha un avió que es diu Bestió Pardo. Sí, la va fer el Rubio. Ja la vas fer tu? És un set a més. Que gran. Tornem al repte de la corda. Del Mau. Amb molt de cuidado, mira. Els núvols van fundint. M'ha picat el nas, tio. Li ha picat el nas la corda, tio. Nivell de boira considerable. Over 9.000, nen. Pum, pum, pa, només vull el teu cap. Hi ha tanta zorra suelta que jo ja no me'n crec.